No, perquè ara arriba l'hora de donar pas a una persona que ve a desmuntar els mites propis de l'edat mitjana, com per exemple, eren els orcos de Mordor tan temibles com se'ls pinta a les pel·lícules? Si és així, com és que mai arribaren a conquerir Europa, Guillem? Susa, no la pel·lícula, va ser per Aragorn, per Sam, per Frodo, que van acabar amb ells. Això és el que tu et penses, o això és el que t'ha volgut contar aquesta pel·lícula. A veure, Frederica Parisi, què pensa al respecte? Perquè així comença, Trencant Tòpics. Ja estem. Frederica Parisi, mira, rebem així com assossegaets, no? Amb la Ja cinta començarem, de ja. Jethro Tull. Però, clar, assossegaet després de fer què? De repartir moltes carabasses? Té cara de suspendre molta gent, eh? Has acabat els exàmens a la uni, eh? Sí, ja han acabat els exàmens a la uni i jo volia portar-vos bunyols, però... Bunyols de carabassa. Bunyols de carabassa, Molt clar, bé. que com que a la Safor només els fem de carabassa... Ai, la Safor, ja estem també. Sí, no volia obrir això meló, però... Mira, Has tardat 30 segons. Eixa carabassa, ja és oberta. I serem a Pedraes, tu i jo, i serem a Pedraes, però clar, vaig a dir el que anaves a dir tu, per a no vendre't, per a no deixar-te venut i que el tinen a tu Pedraes, en una que en reba prou. Clar, jo quan vaig tastar els bunyols de vent, em vaig quedar més despagar. A mi també m'agraden de carabassa, eh? I jo sóc de l'Horta. Horta Sud. I els de vent també, després de tastar els de carabassa... No tant. Clar, és que es falta... No el mateix la sèpia que el calamar. Ai, Frederic, com estàs? Què ens contes? A veure, els exàmens què? Han anat bé. El Jesuset Sí? del festival Mira. ha fet algun que altre... Miracle. No t'ho esperaves, tu. Bueno, i estic un poc cansat, resacós. Sí, home. Ai, és és que- veritat! Sí, Per perquè què? aquest cap de setmana hem tingut el primer aplec d'història medieval de Això la volia Safor. parlar jo. Això les autoritats ho sabien? Això tant, estava autoritzat? I tant que estava. Sí. Comptava amb el recolzament. És que- Ha Però sigut- què feu ahí? Què feu ahí? Bueno, era un congrés d'història Però, comarcal, a veure, científic. Però espera, que estàs de ressaca de què? ¿De hidromel? ¿O de què bebeu ahí? Vull dir. No, a veure, estoy un poquillo cansado, que dia aquell. Però bé, la veritat és que molt bé. A veure, no podia ser que l'Horta Sud, la comarca Utiel Requena, la Ribera, totes les comarques, o la majoria d'elles del país, tingueren una assemblea d'història comarcal i la Safor no en tinguera llavors. Quina festa, eh? Tots rememorant coses de la Safor i del passat. Però de tot el país han vingut a contar coses. Uau. Sí, és que al Interessant, final això. tot el món té algo que dir. Sobre. Està clar que les autoritats no ho sabien, ho haurien prohibit. Igual estan en futur. Bueno, Però- algunes. Vau menjar bunyols de carabassa? Hi havia gent a eixe plec de Castelló? És que estan bonegant-me. Ja. Ah. Albert està dient-me que a Castelló també estan els de figa. Bunyols de figa o figues al Bardaes? Figues al Bardaes, Clar. Però efectivament. són grans, eh? Que jo t'he estat algú i en un te quedes ja tip. Bueno, sí, Què és? però són de vent, eh? O sea, el súmum seria fer una figa al Bardà de crema de carabassa. Ostres, Això, quina mescla. uau. Ho pots patentar. Tot és possible. Tu vols tastar-ho, Susa? Sí, Susa no pot parlar ara mateix. Per això li pregunto. Deixem estar. Ai... Què ens contaràs avui, Frederic? Bueno, jo que vos contaré, Vinga. pues, volia que escoltàrem una melodia. Va. Molt medieval. Bueno, és una melodia que tothom pot reconèixer Mm. i jo volia plantejar-vos un dubte. Què penseu? Les ulleres fan més interessants, vull dir, sensuals, a les persones que les porten o depèn dels ulls que es miren? A veure, si en aquest estudi hi ha una persona que porta ulleres. Tu què penses? Jo no vaig a dir A res. veure, És que Jo no després sé. d'escoltar-vos Depèn de la dir abans persona. lo del Clar. bisex, Del què? Sí, bisex. que De aquest és traspàs, L'any bisex. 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 A Bisexual. veure, sí, generalment sí. I més ara que hi ha tants estils d'ulleres, jo pense que forma part de la personalitat d'una persona. A mi sí que És que m'agrada la depèn. gent. Hi ha gent que li queden bé i de fet quan se les lleven és com, però tu, vostè qui és? Què te passó? Ja. Però hi ha ulleres que fan els ulls molt xicotets, que no sé si és hipermetropia o què és, però aquestes ulleres aquí li senten bé. Clar, ulleres de cul de got, no? Correcte. Però, no sé, Però jo la resta de gent conegant-te, sí. No, conegant-te, Frederic, clar. jo estic esperant aquesta connexió entre Clark Kent i l'edat mitjana, perquè jo personalment no la veig. Però tu segur que, com eres així com eres, que no diré com eres, Sóc com però és. eres com eres, Això ja de ho va segur que la cantar. trobes. Bueno, no sé, anem a fer un joc. A veure si entre els tres diem quins objectes lluís Ramir que siguen medievals. Lluís Obiols. Ostres. Els calçotets, perquè... Objectes medievals? Sí, medievals. Calçotets vam dir que sí que hi havia, no?
Sí, però eren llargs. I tu com saps que jo porto calçotets? Ah, també és veritat. Ui. M'ho imagine. Home, però les ulleres no són, va per ahí la cosa. Les ulleres no són medievals o com és això? Pues mira, efectivament, ho tenim literalment davant dels ulls. Sí. I en el cas de Ramir, efectivament, perquè les ulleres són Va. de l'època dels cavallers, Sí, home, de va. les croades. Ja estem, Frederic, Però que no t'imagina m'ho que crec. vas ahir a cavall i se te cauen les ulleres ja, no pots encertar amb la llança. No pot ser, això. No, però porten el cas per a que no caiguen. Ah, vale. A veure, és que ja estem amb el tòpic de sempre de que Porta- en l'edat mitjana són tontos, no? No. Vull dir que Però són poquets, sí. S'enfada, s'enfada. Però tu de quina època eres, Frederic? Però tenien això... de l'època actual. De l'època actual. Això que subjecta les ulleres que duen els xiquets, la gometa eixa que duen a darrere del cabet. Bueno, els xiquets i en les ulleres d'esport també També és porten. veritat. Ah, sí? Sí, també porten. Els xiquets i els esportistes. Sí, bueno. No sé, penseu, per exemple, en els tòpics, per a corregir això, precisament la miopia Sí. sobre els tòpics, anem a escoltar un altre tall. Oculi de vitro con cápsula. Què diu? Opo de Víctor con cápsula. Lo què? Optus Víctor con cápsula. És Harry Potter? Bueno, no exactament. És el nom de la rosa. És Ah, un passatge sí. Val. del nom de la rosa. Que està precisament. Fra Guillem, que és com jo, igual de guapo, perquè soc com Sean Connery, però en versió religiosa. Estava un poc major, Son Connery. Bueno, però si em parec a ell, me dona igual, tindré 50, 60, els que siguen. Bueno, jo... Que sí, que trau com una lupa, no?, en la peli. A veure, són unes ulleres, el primer artefacte d'ulleres que no tenia encara gafa. Per això nosaltres diguem gafes, perquè té les pates que agafen Ai, Les orelletes. agafen les Pum, orelles. explosió. Clar, llavors, este fragment de la pel·lícula, bé, a veure, alerta perquè està alimentant un altre tòpic sobre l'endarreriment de les abadies i del món monacal i, bueno, això ja en parlem un altre dia. Tampoc t'agrada això. No, a més, Bé, vull dir que... te vas a clavar ja en Humberto Eco. Ni més ni menys. Mare meva. Ni més ni menys. Sí, Total, no. que el que així ens interessa és parlar de les ulleres i, bueno, a partir d'això veurem com en l'època medieval també va haver desenvolupament tecnològic. Va, jo intentaré creure'm el que m'estàs dient, val? La pregunta és, se sap qui va inventar aquesta meravella i que a mi personalment em facilita la vida? Exactament no. Ai, Vull dir, Bé, No li volia comencem. retre homenatge? Bé, comencem. no, a veure, el que tenim documentat és que un tal Alessandro de l'Espina, un frare dominic, els dominics són el mateix ordre que el nostre Sant Vicent Ferrer, el del ditet. Visca, que Sant de fet, Vicent Ferrer... Sí, no sé què No passa va ser que... la festa l'altre dia? No, Va ser això de és el l'altre. màrtir, el de Màrtir. la roda. I se'l van afonar en una roda. I el van torturar bé. De fet, Sant Vicent Ferrer porta el nom de Sant Vicent en honor al Sant Vicent Màrtir, que és el patró de de la ciutat de València. I Ferrer és el del Miracles. I Ferrer és el valencià, el de les llengües. Total, que este Alessandro de l'Espina va viure a la segona meitat del segle XIII, és a dir, a l'època de Jaume I, i morí cap al 1313 a Pisa. Els sermons d'Alessandro, que daten de 1305, es diu que ell coneixia des de feia 20 anys, és a dir, ja en el segle XIII, aquest artefacte dels oculi. Espera, Frederic, vols dir que potser Jaume I portava ulleres? Bueno, això ja ho havia avançat Susabàs, no? O algun dels cavallers. seus 100 soldats. Clar, tenia 100. Òbviament no es veia bé, tenia 4, però els veia borrosos i diu, 100 soldats. Posa-li 100. No, a veure, Jaume I és realment complicat, però el seu complicat. el seu net Jaume II, que era un hipocondríac, val? Sí, gràcies a ell la medicina va avançar perquè tenia totes les manies i tenia 3 o 4 metges, entre d'altres Arnau de Vilanova, que li va escriure no sé quants tractats, medicina per a la guerra, medicina, tractats sobre els vins, vull dir, Arnau de Vilanova va ser un I en flipeu. agraïment li va posar un hospital. En Xàtiva, sí. No, en Xàtiva no, en València. En El de Xàtiva València. és Lluís Alcanyís, que, bueno, d'això també parlarem un altre dia. Mare Total, meva, però si saps de tot. total, que... Jaume II. El bon li diu el degollatge. Correcte. Diu, és probable que tinguera, com dic, una col·lecció d'ulleres. Sí, una col·lecció d'oculi d'estos. Perquè penseu que la primera representació artística, no diré, no n'hi havia fotografia, però si fixem en els pintors, és de 1350, d'un tal 1350. Tommaso da Modena. De comer el vinagre. Com el vinagre, Molt bé. efectivament, com el vinagre. Sí. De l'època de Pere el Cerimoniós, que també era un altre hipocondríac Clar. i que... Jo veig Doncs a vinga, Ramir no que sé. està posant-se roig. Clar, és que, a veure, diumenge, 10:48.
Estes hores i així estàs trencant mites i tòpics que tu ja saps que a mi me pugen l'atenció. Pues mira, parlant del temps i l'hora i tal, el rellotge, anem a parlar d'una altra Mira. creació Vinga, medieval. home, no. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Havia de fer això? Ahí está. Estas cançons ja no se les saben. No sabes. Que no, Tampoc- te la cante tota. No, També- dic que no, sí. També és un poc de l'època medieval. Perdona, No, estàs no, dient-me- no li estàs provoques. dient-me No, persona- volia- M'acaba de dir persona major. Però- M'acaba de dir persona major. Frederic, vols dir que el rellotge no el va inventar el senyor Casio? Ni Casio, ni Rolex, ni Alfa, ni Omni. Van ser romans. Van ser romans? Romans, diu. És que tens molta mania, els romans. No vols reconèixer cap mèrit. Això va passar El de rellotge veritat. de sol. No, a veureu, escolteu-me. Calleu un poquet. No, Són com els alumnes de la seva classe. No, però és que és molt curiós perquè l'altre dia vaig tindre oportunitat de pujar al campanar de la Seu de Gandia. Home, clar, no va ser de València. No sé, havia de ser de Gandia. És que estan preparant-lo per a que es puga pujar i explotació turística en diuen ara, i us ho dic molt en sèrio, això no és perquè siga jo d'allí, li pegarà un esclafit. Sí? Però espectacular. Una escala de caracol que havies de passar res a veure amb el Micalet. Bé, total, que estava allí comentant això i arriba un dels que m'acompanyava i diu, bueno, pues així estava el campanar, és veritat, el campanar de Gandia, sí, de medieval. I diu, que n'hi havia rellotges a l'edat mitjana i li vaig dir això, ja estem, com si l'edat mitjana foren tontos. Saps? Vull dir, li vaig dir, això ho porta al trencant tòpics. Llavors, Totalment, Que hi havia Sí, sí. rellotges a l'edat mitjana? Però Sí, hi havia rellotges, ara ho veurem. jo no sé on arribarem, perquè això del rellotge comença a recordar-me com a la pel·lícula Retorn al futur. Que guai. I aquest incident del llamp que cau en el rellotge de la Ai, ciutat, sí, tu sí, recordes aquesta pel·lícula? Sí, home, i tant que me l'en recorde. Pues, en realitat, lo del Retorn al futur és que és una pel·lícula que conta la història dels Estats Units. No fa aquest recorregut fil per randa, que és Forrest Gump, però sí que és veritat que Retorn al futur va als orígens de la família, que és la primera, Sí. si vols la segona també, de les entregues, i la tercera no va a l'edat mitjana, clar, no hi havia cavallers. Clar, se'n van allà. Clar, a l'oest. Se'n va a l'oest, que és el moment de fundació dels Estats Units. Llavors, clar, tornant al tema dels nostres orígens, vull dir, quins són els nostres orígens? Els romans. No. Sí. És que estàs mania. No, jo no estic mania. Els monos micos. L'edat mitjana. Nosaltres Ja som estem. fins No pot ser això. l'edat mitjana. Llavors, clar, fixeu-se que a València tenim el primer rellotge públic de tota la península ibèrica, que data de 1378. On està? Estava... Estava? Doncs no el tenim. No I digues se'l que el van tenim. portar. Ostres, vale. Ben vist, Guillem, ben vist. Estava a la Seu de València, que va decidir instal·lar un rellotge a l'antic campanar, l'anterior al Micalet. Este campanar estava en l'actual carrer Barsella. Ho dic també per trencar el tòpic de l'església com a símbol de No sé, ja retard. veuràs. Molt Ai, catapum, bé. ximpum. I qui va fer aquell rellotge? A Qui veure? penseu que va fer aquell rellotge? Qui pensem que va Qui- fer qui aquell va fer rellotge? aquell Qui va fer Un aquest suís, Un suís? No, un suís no, un germànic. Joan Alemany. Clar, Però es deia alemany o era del... a veure, Està és- jugant amb nosaltres i amb els Totalment. nostres No, que no. sentiments. Dius en les nostres emocions. Li Això no pot ser. Li diuen Joan Alemany, probablement no, era Joan l'Alemany, perquè era alemany. Llavors, en uns documents apareix com Joan l'Alemany i en altres directament com Joan Alemany. I ara s'ha quedat con un cognom. Que fort, Sí, clar. Clar. Llavors, com dia, este primer rellotge estava situat en el carrer Barsella, però als pocs anys el poder civil, el Consell de la ciutat, va aprofitar que el campanar en si, que la torre havia desaparegut, per a instal·lar el seu propi. Això va ser en 1403, que estigué funcionant durant alguns anys. En 1418, el Consell Municipal i el capítol de la Seu acordaren traslladar al nou campanar, al Micalet, el rellotge. Com deia, el trasllat es va produir, però no immediatament. Ja sabeu que les coses de Palacio van despacio. I fins a 1426 no va estar en Pues sí marxa. que es va costar, sí. Sí, i de fet tampoc va funcionar durant massa temps perquè al poc de temps es veu que es va espatllar o alguna cosa així, i fins a la dècada dels 90
de finals del segle XV, dic, no entrar en funcionament. Però també vos vull dir una cosa, escolta, un rellotge que no va dona bé l'hora 2 vegades. Vinga. És veritat, això també és Que cert. optimista te veig. A veure, aquí jo sé que anava a dir, estos dos remugaran, estos dos i és d'allà darrere A també, veure. però a veure, ja que has No, dit que ja has vull visitat el campanar de la No. seu de Gandia i tot això, i el de Gandia, a veure, mira, ja estem. A veure, el de Gandia el va instal·lar Maria Enríquez Home, i per a fer-li la gràcia li va posar a un institut. Ja ho he Tu no vas a vist. institut? No, Ah, la meva germana. Jo sí. Bé, pues, Tu de Maria quin Enríquez... any eres? A veure si coneixes la meva germana. Uau. De 1000... Sí, de 1200. El que no unisquen els rellotges i la història medieval, de veritat. De 1982. Ai, estareu ahí? Està mirant la meva germana per l'streaming. A veure si el coneixes, Rosana. Vale. Pues això, no la duquesa va dir, clar, Gandia estava endeutada fins al cim, i la duquesa va dir, mira, això ho pagué jo. I en 1502 es va instal·lar el rellotge al campanar de la seu de Gandia, però amb una clara funció civil, no? Per a tots. Els campanars, els rellotges són realment importants perquè, en efecte, marquen aquesta diferència entre el ritme que ve del món romà, de les hores, Ara de 3 vas a en 3. criticar els romans. Sí, una altra i vegada. el nou temps, hi ha qui diu el nou temps burgès, de marcar cada hora. També hi ha qui diu que, efectivament, els rellotges suposen un pas més en la laïcització del món. La què? Laïcització. Que no Això siga laic, religiós, que siga laic. laic. Que siga laic. Però jo penso quina que... paraula més difícil. Jo crec que això és una... no té sentit. Perquè, clar, el rellotge marca cada hora I també l'hora de la missa, no? i sona la campana. Vull dir, També, és no veritat. acaba de ser això. Però bé, és un tòpic que valia la pena trencar, no? Perquè, com diades, l'edat mitjana no és només... això no representa cap element període de retard, sinó tot el contrari. Això dius tu. No, No, bé. tu pensa que sense els úculi no s'hagueren pogut inventar, per exemple, els telescopis. Tota la revolució científica d'època moderna, que telescopis, Galileo qui vol Galilei... telescopis? Tanta NASA, tanta NASA. Ja ve. Vinga. Tot això ve del món medieval. Molt bé, un a aplaudiment veure, al món medieval, gràcies. què No, jo no ens aplaudisc. contes tu als novaiorquesos, o com es diguen, la gent de per allà, perquè te'n vas? Ens abandones un mes que te'n vas a Nova York? Sí, però Però quina cosa. me'n vaig per raó de feina. Però per anar-vos preparant he portat així uns dònuts. Oh my God! Vaja, International Mira, Graduate. estic per Mira. perdonar-te-ho tot. Mira, així. Amb això. Mare meva. Ben carregats de sucre. Molt bé. Escolta, tu Ja veuràs tu les 2 hores tu que ens queden. penses que els dònuts tenen la fama que tenen perquè sí? Estan sobrevalorats o no? Home, per descomptat, està sobrevalorat Sí? el dònut. Doncs mira, ja tenim la resposta del dia de Frederica Parisi. És que és el que estem preguntant-nos a les nostres oientes. Que la gent vol endur-se la botelleta del podríem fer-ho millor, el cullerot de fusta, el davantal eixe que tens ahí penjat i la bosseta. Que això va molt bé, això es fa una piloteta, te ho claves ahí en la butxaca. Això per evitar A tu no l'excés et fa falta. d'equipatge. Tu, si te vas a sí, comprar, tinc te ho la poses ahí i butxaca, ja sí. està. M'he posat i deixa'm posar-me el mateix. Sense que a Guillem li És agradarà. superguai. Aleshores, alguna cosa més que penses que està sobrevalorada? Ui, Què he dit? Sobrevalorada. Vocalitzar. La modernitat. Tens raó. La Alguna, paella, no, la alguna paella. cosa... La paella? La Se va Sí, de ja, la és que casa. perquè Havies ve de bon ser tio. tu el que diguera la paella. Havies de ser tu. El que trenca mites. No li dones el donuts a Ramir, que li falta un poc de sucre ja que li acabe de pegar la petarda. Escolta, que no hi Mira, haurà, que no hi pebres haurà farcits. algú que Cal coincidís. reivindicar els pebres farcits. Això tens tota la raó, eh? Això és molt d'oliva. Què tu No, tens ahí? no, que és de Gandia. Els pebres farcits són de Gandia. Jo no sé, No, oliva, home. que si és figateix, que si... Les coques a la calfó, els pebres farcits, Olivia, ho té Ol- tot. no. Oliva. Què em passa avui en la boca? No sé què em passa. Llits Te'n tu llegeixo alguns algunes missatges coses que ens han perquè jo deixat no en sé les xarxes. parlar avui. No Per sé. exemple, en Instagram ja sabeu el nostre compte. Podríem millor amb 2 més. Maria Aguilar diu, el carpaccio. Ve a ser carn crua, que si no està ben fet, doncs que no li agrada. Ja. Sona Sí, com què penseu molt del bo, carpaccio? però... Allà en És molt de formatet. boda, no? El carpaccio. Carpaccio? Sí, No sé. menú de boda. Un carpaccio, tal...
Sí, Jo en el meu dia a dia no el menjo, vaja, no sé I en menús vosaltres. d'eixos de Nadal i coses Correcte. d'eixes. Sí. Tota la raó tens, Guillem, sí. Per exemple, més missatges. Manol Andrés diu, a mi m'agrada tot, menys els pèsols, no els trobe trillats. Els gràcies. pèsols. Els pèsols. Saps a qui no li agraden tampoc? A Agus, a Panollo, al nostre community. Ja són 3. Mira, No? anem sumant. No li agraden. Gent en contra dels pèsols. A Xiqueta mi sí que dolça m'agraden. diu les ostres. A quin sant, Ah, que les sí? ostres? Ui. A mi tampoc. Ni les he tastat mai. Oi, això vol dir que sí o no? Boníssim. Boníssimes. Sí. Les Ahí ostres, estava, menjar mira. ostres, buah. Això en edat mitjana també? Això qui se les pot pagar, eh? Molt bé. Després, José Ángel Peris Tanón diu no m'agrada res el peix, en l'aigua estan Che. molt bé. Què diu, home? Mengeu peix d'ací. Respectem l'hàbitat dels peixos, per favor. Deixem els peixos tranquils. Estimades oyentes, que volem continuar llegint missatges com estos que acaba de llegir Ramir amb aquesta dicció tan perfecta, no com Ui, la meua, que jo no sé què em passa avui. I Que estàs salivant ja. Sí, Que tens fam. és que estic Clar, notant la els oloreta dònuts. dels dònuts. Si voleu compartir amb nosaltres la vostra dicció perfecta, també podeu enviar-nos missatges d'àudio. Sí, podeu telefonar-nos, podeu enviar-nos missatges d'àudio, de WhatsApp, de xarxes socials, el que vulgueu. Els de WhatsApp i d'àudio, ahí. Te la saps? 55 21 66. Aprèn-te-la. Mira, vaig a posar-te deures per a la teua estada en Nova York. Aprendre't la cançoneta del telèfon del Podríem Fer-ho Jo Millor. Què t'ha amb paregut? la del Satisfyer ja està. Ja està. Air fryer. Ja tenim regal per a Frederic el mes que ve. Que vaig superbé este Moltes mes. gràcies. Això m'ho Cuida està molt. en un tema teu, eh? El tema del Satisfyer en la, de Ah, la clar mitjana. que sí, ja te'l portaré. Que vaig superbé per Nova York. T'esperem Molt al bé. març ja, per Sí. tant. Doncs moltes gràcies, com sempre, Gràcies. per A trencar vosaltres. tòpics. Vos Cuida trobaré a molt. faltar. Ai, See you soon. escoltem Vinga. les últimes notícies i tornem de seguida. Mentre ens menjarem els dònuts nosaltres. van pasando y poquito a poco lo vas calando. Cuando parece que te estén llamando a la calle.